participatius que ja han passat els sedars de la part tècnica, que són els que diuen si són possibles o no dur-los a terme, a termini. Aleshores, el Consell Ciutadà en té que donar fe d'això, en té que estar conforme, li té que donar el seu vistiplau perquè es portin a termini i es realitzin per l'any vinent. Aquest any s'ha fet de forma i manera, ja sabeu que es canvien els continguts de l'import perquè precisament no s'allarguin en el temps i no hi hagin certes dificultats, sobretot de nivell administratiu, i encareixin molt també l'obra en si mateixa, que en un principi sembla que no, però fer el projecte tot plegat costa uns diners que en un principi per l'any 15 no es va tenir en compte i ara ho hem rectificat i pensem que estem en línia perquè és molt més proper pel ciutadà també, molt més entenedor. Comencem amb les presentacions dels que esteu citats i formeu part. Hola Miguel, no, por Dios, mira, al lado de Bartolo. Tots vosaltres sou representants d'entitat i per endavant us agraïm moltíssim la vostra assistència sense cap ànim de lucre, perquè això significa una responsabilitat vers el municipi, que ho ha de tenir en compte, perquè veniu sense cap, repeteixo, sense cap ànim de lucre, esteu fent una feina de dia a dia, cada un dins el seu àmbit, i a més assistiu i no falteu en els consells. O sigui que l'enhorabona i moltes gràcies, i quan no pot assistir el president o el suplent us busqueu algú de l'executiva que us pugui suplir amb el vostre cas, no? O sigui que molt bé, enhorabona i felicitats, us ho dic de debò des de tot l'equip de Govern Obert. Moltes gràcies. Comencem les presentacions, si us sembla. Està a la punta de la meva mà dreta, esquerra, amb representació de l'associació de Bellamar-Bellamel, Laia Ferrando, amb l'associació APSU, Miguel Ángel Orcalla. L'AFA Santa Creu no ha estat possible posar-se en contacte amb ella, no sabem els motius, ho desconeixem. Seguidament, l'associació veïnal de Valldemar, Montmar, Brises, con Bartolo Luna al frente. Els comerciants de Segur Platja, que està, en aquest cas no està el seu president, però sí la tesorera, que és Cíntia Cano. Benvinguda, Cíntia. Fòrum Calafell, Josep Sòria. Associació Timbals i Gralles, Ferran Cànovas. L'associació de Domino, Paco Orbea. L'escola de futbol Guillem Ríos, que la seva absència sí que l'ha justificat, està fora del municipi i no ha pogut assistir. L'associació de l'escola de Calafell, Sabela Osorio, benvinguda, no ens coneixíem, gràcies per haver assistit. L'associació de Vela Llatina, Josep Sierra. Jo mateixa, com a vicepresidenta dels consells. El president, soc Sònia Mirambell, el president Ramon Ferrer, la companya Helena Rubio com a regidora de Govern Obert, Adona't Mònica Company, benvinguda Mònica, el PSC Manal Almasmondi, per Junts, Laura Jimeno, per Esquerra Republicana, Albert Beltran, per UAM sense justificació no ha vingut, ni aquest ni a cap. Potser, no perdem l'esperança. El Partit Popular, gràcies, Javier Laperal. Y después Vox, Emilio Martínez, que ha asistido a todos también, como otros partidos, y la CUP, que tampoc no ha donat cap justificació per no venir. Preguem, en aquest cas, per la part política,
que sisplau que us esforceu una miqueta. Jo sé que això no està remunerat, que a vosaltres us interessa. No ho faig pels que esteu aquí, sinó pels que no hi són. I no hi són i no han estat. I sí que us faig un prec de que contesteu, sisplau, amb un sí vindré, que no us costa res, perquè és una feina que s'ha fet en un departament, que en són poquets, a portar-la a termini. I és una consideració de cara, com veieu, que no falta ningú, i qui falta ho ha justificat. Aleshores, no costa res, o bé tornar, bé per WhatsApp, que la majoria de tots vosaltres de la part política teniu el meu telèfon personal, l'extensió, o contesteu al correu. Ho expresso i ho dic perquè això està fet per streaming i consta en acte. I faig aquest prec. El faig amb alguns partits polítics que agafin aquesta responsabilitat també, perquè no val tan sols criticar que no us agrada la participació, això és a banda, o no esteu d'acord, això és subjectiu, però s'ha d'estar. Per millorar s'ha d'estar. Doncs res més. Moltes gràcies per la vostra assistència. Molt bé, gràcies Sònia. Doncs el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte anterior, que és el dia 27 de febrer del 2024, que es va constituir el Consell Ciutadà. La donem per aprovada, s'ho heu mirat? Sí? La donem per aprovada, doncs. El següent punt és les propostes de pressupostos participatius, que com ha avançat una mica la Sònia, aquest any doncs hem tingut, van variar el reglament, si recordeu, perquè es van proposar en el darrer Consell també, en els Consells Territorials, doncs d'intentar que les propostes no s'allarguessin tant amb el temps, que quan surten escollides, doncs lo normal, de mitjana, són uns 2 anys que triguen a materialitzar-se, i és perquè moltes propostes fins ara doncs calia projecte, calia després licitar les obres, eren procediments farragosos i per tant ens demoràvem el temps, i això feia doncs que al final la gent ja no se'n recordés que ho havien votat o aprovat amb uns pressupostos participatius. Per això vam reduir el que és el tràmit i vam intentar doncs, que fos més ràpid, fos més àgil i que les propostes es poguessin plasmar en el següent exercici al qual doncs, es vota. No? Per tant, si ara estem fent els pressupostos del 2025, els pressupostos participatius pel 2025, que aquestes propostes es puguin executar en el 2025. Per fer això doncs, hem hagut de baixar una mica els imports, evidentment, perquè hem hagut de fer-ho per contractes menors. Els contractes menors són molt més àgils, no cal fer un projecte doncs, segurament constructiu o el que sigui per poder executar això, sinó que a vegades amb una simple memòria, amb un simple pressupost doncs ja es poden executar les actuacions i per tant és més ràpid de fer. No? I a més també vam intentar doncs, que fossin propostes doncs, més del dia a dia, més quotidianes, que la gent doncs, també pogués fer doncs, millores en els seus barris de coses que necessiten d'una certa urgència, no? I que no fossin projectes tan grans com havíem fet fins ara, que doncs hem fet moltíssimes coses, ja portem uns quants anys de pressupostos participatius i crec que ha anat funcionant molt bé, però buscàvem una mica aquest any fent el canvi, aquesta agilitat. No? Per tant, si veieu, doncs, hi ha moltes propostes, al final hem aconseguit doncs, que hi hagin 64 propostes. N'hi ha una que s'ha retirat pel seu propi autor, perquè hem parlat amb ell que no ho veiem viable a nivell tècnic. Ara és el que s'ha fet aquest estiu és valorar aquestes 64 propostes que han fet els ciutadans, valorar-les a nivell tècnic si eren viables, i si eren viables, doncs en el cas de que fossin viables, doncs quina quantificació econòmica se li posava per poder també doncs, entrar com a contracte menor o no. No? Per tant, hi ha algunes doncs, que al final s'han acabat desestimant perquè són de més import del que és un contracte menor, i també algunes s'han acabat desestimant perquè o són inviables o ja es preveu fer d'alguna altra manera. No? Per tant, d'aquestes 64 se n'acaben aprovant 31 de lo que és inversió i 5 més d'acció social, seran 36. De 64 queden en 36. N'hi ha algunes que s'unifiquen, n'hi ha algunes propostes que són molt similars i que s'han unificat amb una sola proposta, perquè doncs, si asfaltar els carrers d'una zona, doncs hi havia una altra proposta que també deia el mateix o similar, doncs hem intentat agrupar-les amb proposta única perquè no hi hagi dues propostes que siguin el mateix i que es votin per duplicar, no? I per tant sempre s'intenta agrupar, no? I per això de les 64 al final en queden 36, però també perquè n'hi ha algunes d'agrupades, unes altres perquè són inviables o unes altres perquè es passaven de l'import
que posàvem com a contracte menor, no? Aquí en teniu el detall, això ho teniu penjat també en el Decidim, totes les coses que portem en el Consell Ciutadà ja ho sabeu que ho portem en el Decidim. De les propostes acceptades se n'han transaccionat també amb els autors algunes. Per exemple, n'hi ha una que demanava que es fessin unes jardineres al passeig marítim, la número 3, i al final s'ha parlat a nivell tècnic. Les jardineres no es posen perquè és el criteri de l'arquitecte quan va fer el passeig, i per tant el disseny que va fer va ser que no hi haguessin jardineres, però sí que el que es proposa és substituir-ho per, en tot cas, per si es vol fer una proposta de recuperació d'un arc, com s'ha fet en altres zones de la platja de Calafell, també que es pugui fer una recuperació d'un arc en aquesta zona de Calafell platja, que és la proposta que deia això, que es recuperessin les jardineres que hi havia hagut antigament al passeig marítim perquè hi hagués una mica de verd, però el que proposen els tècnics és que es proposi que hi hagi una recuperació d'un arc en tot cas, i això ha sigut acceptat pel que ha fet la proposta, no? Joan, això ho he parlat i ha sigut acceptat. Per tant, el que es votarà no és la proposta inicial, sinó que es votarà la proposta transaccionada, d'acord? I que serà això, que es proposa fer una reforma, una proposta de recuperació d'un arc en aquest espai. Després hi ha una altra que posava també que es fessin unes noves pistes de petanca, en aquest cas, a Masmel. Aquí també es proposa fer unes pistes, però que el lavabo s'utilitzi el lavabo que ja hi ha a la platja, també es proposava ficar un lavabo i tot això. Es deixa perquè es pugui votar la proposta de fer unes pistes, però el lavabo es retira perquè ja n'hi ha una a la platja i no en posarem una altra fora del que és la platja, a el que és el passeig tocant a les cases, no? I per tant aquesta proposta també ha sigut transaccionada amb els que l'han fet, no? Hi ha unes taules de ping-pong també en el port, que al final també s'ha proposat ampliar aquests elements que ja hi ha de gimnàstica també en el port, per tant també és una proposta que s'ha transaccionat. Després hi havia una màquina de refresc i menjars també als centres cívics, i això també el que mirarem és que es faci algun tipus de conveni amb alguna empresa o alguna cosa, això no té cost, per tant aquesta s'ha valorat amb import zero, però el que mirarem serà fer-ho d'aquesta manera, d'acord? Perquè més que res, perquè nosaltres no venem productes, l'Ajuntament, sinó que en tot cas hem de buscar algú que ens porti els productes i que els pugui vendre, i això, no? Mirarem de fer alguna solució d'aquest tipus. Després el tema del Pipican a Segur Muntanya, o Segur posa el nucli de Segur de Calafell, però proposen que sigui a la part de l'Avinguda Alemanya i tots aquests voltants de la Riera i tot això. Llavors es proposa fer un altre a la part alta, a la Casa Nova. Buscarem l'espai en cas que aquesta proposta tiri endavant. Es proposa concretar-ho una mica més en aquest espai. I em sembla que és ja l'última l'última que hi ha, que es proposava fer un espai infantil davant de l'Escola Castell, amb un terreny en el que és edificable i que si han de fer algun dia habitatge social, i per tant és un terreny que encara no estava clar si quedaria d'aquesta manera o no. En principi sembla que sí, tot apunta que sí, i per tant el que es proposa és fer una renovació en el parc més proper, que és el de Masia La Font, que està just al baix del carrer, acabant la part baixa del carrer, que hi ha l'Escola del Castell. Es proposa renovar aquest parc de Masia La Font, que està, ja és un parc molt antic i està una mica per poder renovar, no? Per tant s'ha substituït el que va davant de l'escola, que és un lloc on en principi no hi ha d'anar un parc, sinó que ha d'anar habitatge social el dia que es faci. Per tant es proposa substituir el que hi ha més proper, que són jocs antiquats ja, i una mica ja tenen un temps, i per tant es proposa renovar-lo i substituir-lo per aquesta proposta, no? Això també s'ha parlat amb els que han fet la proposta i també s'ha acceptat, i en principi de transaccions no n'hi ha més. Les altres el que s'ha fet simplement és quantificar-les. Veieu que n'hi ha moltes que coincideix amb import de 48.400 perquè és l'import màxim d'un menor, i l'altre també és de 18.150, que és l'import màxim d'un menor també en el cas de temes socials, o sigui, les de 48.400 són majoritàriament d'obres, i és l'import màxim per fer obres, i la de 18.150 són les de fer projectes socials, que ja n'he dit que n'hi havia 5.
D'aquestes 31 d'obres, per l'import em sembla que eren 5, no? Màxim, que s'havien... I de les d'acció social n'han de quedar 3, no? Per tant són 5 i 3 de cada grup, que són les que s'hauran de votar, independentment del nombre de vots que tingui cada una. Sí que se n'agafaran 5 d'inversió i 3 de projecte social. Ja dic que encara que potser que hi hagin inversions o projectes socials que tinguin més vots que les altres, quan arribem a 5 es talla, es fa el tall, i quan arribem a 3 es fa el tall a l'altre. Per tant, seran 8 propostes les que sortiran d'aquests pressupostos. I llavors els imports que surtin, aquestes propostes es posaran al pressupost de l'any vinent i es posarà també la quantitat econòmica per poder tirar endavant el procediment. Hi havia alguna cosa més que posava que també es faria un estudi, perquè hi ha aquesta de la salvaguarda i restauració del patrimoni natural de Calafell. Clar, això és molt ambigu, no? Però sí que el que farem en tot cas és fer un estudi de veure com està el terme i quin patrimoni natural és el que podem tenir, podem a partir d'allí proposar fer accions per intentar protegir, no? I aquest el que es proposa dotar és perquè es pugui fer un estudi, i en principi aquestes són les que passen, diguem, al tall. Després n'hi ha unes que s'han agrupat que també s'accepten per poder tirar endavant, que són aquestes que teniu en colors. N'hi ha dues, per exemple, una que posava millorar els passos de vianants i l'altra actualitzar la pintura dels passos de vianants, més o menys ve ser el mateix, no? Per tant l'hem agrupat amb una sola actuació, que serà repintar la senyalització dels passos de vianants. Per tant serà aquesta la proposta. N'hi ha una altra que són dues campanyes de sensibilització, una que deia campanya de sensibilització a les platges, al soroll, a l'oci i al fum, i una altra que era sensibilització a jardins i parcs i incivisme. Hem pensat que era bo agrupar-les per poder fer una campanya conjunta i en tot cas que tractem aquests temes amb una sola campanya, no? Després hi havia una altra que també parlava del parc que hi ha davant de les cisternes del Vilarenc, i també una altra que proposava fer un parc infantil de 1 a 4 anys al Parc de la Sínia, a les zones de les Cistelles del Vilarenc, és a dir, està molt proper, no? I per tant proposàvem que es fes una renovació dels elements del Parc de la Sínia, que també estan en mal estat, i per tant també que poguéssim renovar-los i en tot cas ampliar aquella zona de jocs, no? L'altra, que és la neteja forestal, també el mateix. Hi havia 3 propostes que més o menys deien el mateix. Una que es fes una neteja forestal, una altra que es miressin de netejar els abocaments de residus als boscos, una altra que deia detecció i clausura d'abocaments incontrolats, i una altra que també parlava de neteja i restauració de l'antic abocador municipal. Per tant, són propostes molt similars que també s'han intentat agrupar amb una, i que en tot cas es dotessin diners per fer les franges forestals d'incendis, que és una mica el que es venia demanant amb cada una de les propostes, no? Després hi ha les de blau, que són les que han quedat fora, no acceptades. També teniu aquí cada un dels motius, són motius tècnics, evidentment, també. Cada un dels tècnics ha fet un informe dient que o bé es passava de l'import, o bé ja això estava previst fer-ho d'una altra manera, o potser no era oportú fer l'actuació d'aquesta, i per tant aquestes han sigut desestimades, ja dic, a nivell tècnic, que també teniu aquí el detall, on te posa valoració, podeu veure el detall de cada una. I per tant també teniu els motius aquí explicats. I ja dic, l'última que hi havia, que era una que es va retirar pel promotor mateix, que la va retirar, que parlava de promoció del turisme històric i cultural, i del tema de promoció del castell, la vila romana i altres elements, però no concretava gaire més, no? Però sí que aquesta es retira. Per tant, de les 64 inicials en queden 36 aprovades, que són 31 d'espai públic i 5 de projectes socials. D'aquestes 31 en sortiran 5 amb la votació que es faci ara, i de les altres 5 n'han de sortir 3. Per tant seran 8 propostes al final les que s'acabaran aprovant. No sé, si voleu comentar alguna cosa d'elles o fer algun incís en alguna d'aquestes propostes, el que sigui. Ja dic, ho teniu sempre en el decidim, quan ens convoquem al Consell sempre teniu penjat la documentació. Sí, ho podeu imprimir. És un PDF i es pot imprimir, llavors allà podeu consultar-ho si voleu,
o es pot consultar amb el PDF mateix, vull dir, és més còmode, com us vagi millor. Però en principi teniu doncs, tot això penjat i amb els informes tècnics que s'han fet de cada departament. Vale? Hem estat tot l'estiu pràcticament, des del juliol i agost, fent les valoracions, i per tant doncs, hem treballat tots els departaments, i han intervingut diversos departaments, i també els vull agrair doncs, la tasca que han fet, perquè al final doncs, també el variar una mica el reglament, doncs, també han hagut d'adaptar-se i pensar una mica doncs, a les noves actuacions, i això doncs, canviar una mica els criteris, i bueno, a partir d'allí doncs, hem fet aquesta proposta, val? I si ho veieu bé doncs, aquesta proposta que plantegem avui és la que portarem a votació. No sé quin dia comença la votació, però s'ha d'aprovar avui en Consell Ciutadà. Sí, avui s'ha d'aprovar. Recordeu-vos també que el canvi del pressupost, del reglament dels pressupostos participatius, el vam aprovar també en Consell, en Consell Ciutadà, el passat Consell Ciutadà, i ara que si totes aquestes propostes són acceptades per part vostres, voleu dir alguna cosa o fem un torn de paraula, com vulgueu, passarien a votació a partir del dia 9 de setembre fins al 8 d'octubre, em sembla que era, no? El 4 d'octubre, estic parlant de memòria i ara en uns dies em belluguen, però bueno, sortirà per xarxes socials, sortirà per comunicació els dies de votació, tornarem a fer les votacions també pel Decidim, per la plataforma Decidim, i també presencialment tornarem a sortir al carrer, tornarem a sortir amb les carpes al carrer, als mercadals tant de Segur com de Calafell, i si hi ha entitats que necessitin un recolzament o ajuda perquè els ajudem doncs, a votar, com ha passat algunes vegades que ens han demanat l'ajut per poder votar digitalment, doncs ens desplacem fins i tot a on ens diguin i ajudem a les persones doncs, a que puguin votar, no hi ha cap problema al respecte. Qualsevol entitat, si hem de pujar a algun centre cívic, si hem de pujar a alguna entitat, doncs els dissabtes aprofitem, que és quan hi ha més gent i que ja la gent no treballa, doncs anar i expressament i fer que la gent voti doncs, aquelles propostes que m'imagino que algunes entitats també vosaltres heu promogut doncs, en els vostres barris perquè surtin i que els vostres veïns doncs, també les votin. Al cap i a la fi, això és una mica el que és la participació ciutadana i el que són els pressupostos participatius, implicar a les entitats, però implicar també aquelles persones que porten darrere, aquelles persones que són de les entitats, doncs a mirar aquelles actuacions o aquelles inputs que siguin necessaris pel seu barri i que sobretot compleixin també un dels requisits dels ODS. Sempre hem tingut en compte de l'agenda 2030 que compleixin els requisits, d'acord? Si voleu dir fem un torn de paraula com vosaltres vulgueu. Algú vol intervenir? Algú vol intervenir, dir alguna cosa? Sí. Bona tarda. Jo només una puntualització. En la primera, el 25, la màquina, que ja sé que no depèn directament de l'Ajuntament, però si fos possible el tema de begudes i menjar, si fos saludable, seria genial. Més que res, hi ha diversos tipus de màquines, doncs si és més saludable, millor. Sí, has de pensar que aquestes màquines, si surt aquesta proposta i en els centres cívics on no hi ha restauració, o sigui, no hi ha bar o el que sigui, surten, doncs pensa que hi ha menors i per tant en els centres cívics també serien doncs, una alimentació saludable i una beguda saludable. Alguna pregunta més o algun dubte? Fem un... O fem un torn? Millor un torn? Millor? Sí, vinga. Doncs, Laia, com vulguis. Hola, jo només tenia un dubte. Heu comentat que heu posat d'import l'import màxim per categoria. Això implica que després cada proposta que s'aprove s'invertirà aquesta quantitat? Llavors, si no arriba aquesta quantitat o s'intentarà ampliar-les? O sigui, l'objectiu serà cobrir la proposta amb la dotació, però intentant esgotar al màxim l'import. Vale. Ara, hi ha imports, per exemple, hi ha algun que són 2.500,
per exemple, n'hi ha una de 2.500, vull dir, no, aquesta doncs no val la pena posar 48.000, perquè amb 2.500 ja fem el que es demana, no? Però n'hi ha les altres, la majoria són imports de menors o d'obra o de tema social, per intentar exaurir l'import màxim. Els imports tenen ja l'IVA inclòs, Sí. I han posat també... No? Això més IVA, em Sí, sembla. no, 18.000 són amb IVA. Doncs amb IVA inclòs. Sí, són amb l'IVA inclòs, perquè sigui un menor i automàticament es pugui fer més ràpid que no pas fer una licitació. Sí, hola, buenas tardes a todos. Yo agradecer al ayuntamiento la faena hecha, julio y agosto tiene faena. Yo sé que Joan se mueve mucho porque he trabajado con él en los presupuestos participativos y tiene mucha faena y mucho jaleo. Y solo decir, bueno, pues que salgan las mejores y las más necesarias. Gracias. Sí, amb això l'any passat no vam poder fer el carrer perquè hi havia processos electorals i no vam poder fer-ho. Llavors l'altre any anterior sí que s'havia fet i va anar molt bé perquè la veritat és que la gent llavors participava molt més i l'any passat no ho vam poder fer per aquest motiu, vull dir, va ser aquest el raonament, però aquest any ho tornarem a fer. En principi no hi ha cap procés electoral a la vista i per tant doncs podrem fer-ho, d'acord? Hola, buenas tardes. Bueno, me parece perfecto estos presupuestos participativos y encima participar aún mejor y bueno, en principio no elegir la que sea la más adecuada al municipio y ya está. Gracias. Ara. Bueno, a mi em sembla correcte. Jo anava a preguntar el mateix que la Laia, el dels imports, si no queden exhaurits, passen, si queda com una bosseta de cèntims o no. Si el projecte finalment no arriba a aquest import total... Si l'actuació es fa, doncs quedarà l'import que es faci. I ja està. L'altre quedarà per l'Ajuntament per gastar en altres coses. Però no, en cap cas quedaria per una altra proposta, per exemple, amb una votació... No, perquè el que s'han votat són aquestes. Però sempre ha passat això, quan fèiem les altres coses també passava el mateix. O sigui, es votava, per exemple, jo què sé, un aparcament, doncs es feia l'aparcament. Llavors l'aparcament, un cop acabat, havia pujat tants diners, els que sobraven anaven al romanent de l'Ajuntament i ja està. Vale, perfecte. Bueno, per mi tot correcte. Bueno, jo el que volia dir que la recuperació aquesta de la platja, que és el tema de les dunes, jo crec que tindria de cobrir una miqueta més altres aspectes, no? Aquest any ja ho hem patit, la platja ha patit molt, inclús s'ha perdut l'enllumenat que hi havia sobre tota la platja, el qual ha afavorit una miqueta el botellón, no? I implicaria per mi alguna més que posar les canyes o plantar algun tipus de plantes que totes el que fan és captar, que no deixen que se'n vagi la sorra, però sí que necessitaríem alguna més. O sigui, crec que el tema tindria de ser una miqueta més ampli sobre la platja, més que res perquè això no va a millor, va a pitjor, o sigui, perquè passa a tot arreu, tots els països i tota la costa mediterrània sobretot va a menys, no? Crec que és una actuació bona, però crec que tindria d'anar complementada amb alguna més, des del nostre punt de vista. Bueno, això és el que es proposa als ciutadans, el que proposen els ciutadans és fer una actuació en aquest sentit, però no vol dir que aquesta sigui l'única, o sigui, n'hi haurà més d'actuacions a la platja, val? Però aquesta serà una més a més, en tot cas, si surt guanyadora, doncs has de votar-la. Molt bé. Jo vale. Per el que em pertoca, els que vivim allà a les urbanitzacions, he vist que la proposta que hi havia pendent, que no ha sigut acceptada, que és lo de la carretera de Marromeu, crec que és necessari fer-ho, no per res, perquè és una carretera que ha agafat ja molt de trànsit, fins i tot molta gent caminant, de dia i de nit. Si no es pot posar allumenat, que seria un excés en quant a pressupost, sí marcar-la bé, pintar-la bé, sobretot netejar tot el que són les voreres, que n'hi ha herbes que ja tapen les curves perilloses, i crec que està bastant deixada dins de la urbanització. El que sí que estic d'acord és pintar-la, pas de cebre, deixar-los ben identificats, perquè ara ja comencen que no es veuen.
i crec que qualsevol dia pot passar alguna que ho sentirem tots. Aquesta és una proposta que jo portava i no sabia que existia. Jo penso que és una llàstima que s'hagi tret de les propostes la que es pugui separar una mica de platja per als gossos, puguin passejar pels gossos i la llibertat que tinguin els gossos a la platja. Llavors, ho sento molt que ho han tret de les propostes, suposo que tindrem una aclaració del tema, però jo no crec que amb la bandera blava que sigui un punt que l'Ajuntament no sapiguem discutir, parlar i convèncer els de la bandera blava que és necessari tindre a la platja tindrà un apartat perquè els gossos puguin disfrutar de la mar, de l'aigua, igual que els veïns que som. Això és el meu parer. Ho hem discutit un munt de vegades, amb els de la bandera blava ho hem discutit un munt de vegades, però sí, però precisament s'ha tret per això, perquè no és compatible tenir una platja per gossos amb l'atorgament de la bandera blava. Llavors... Coses que són més incompatibles, tu saps que sou bons discutidors, sabeu aconseguir les coses i això no ho he discutit bé. Ho hem discutit a fons. Hem discutit, fins i tot a Madrid hem discutit amb aquest tema, imagina't. Bona tarda. Jo estic una mica d'acord amb el Paco per la part que em toca. Són companys de Pipicang, a més. Però bueno, no, a mi em sembla qualsevol de les que surti està molt i molt bé. Un aclariment, el Pipicang que està a la Riera està al costat d'un parc, el parc aquest gran? Haurem de fer un espai tancat. Ah, perfecte, molt bé. Haurem de fer un espai identificable i que sigui tancat. Perfecte, molt bé. Hem de buscar-lo, però encara hem de buscar-lo. A mi em sembla bé tot, que gani el millor, no? Bueno, jo simplement no tinc cap proposta, dir que crec que lo de la participació ciutadana em sembla una gran idea, bàsicament perquè la gent del poble se pugui implicar en tots els projectes que es puguin fer i bueno, pues això, que guanyin els millors. Merci. Hola, bona tarda a tothom. Jo també estic d'acord que són molt bones les propostes i que guanyin les millors i que el poble voti perquè així decidiran. Molt bé. Sí, bona tarda. Primer de tot, jo crec que en alguna reunió o comissió jo personalment ho havia comentat que estic molt content que a nivell de normativa dels pressupostos participatius hem avançat i s'han produït canvis que jo crec que aniran molt bé, vale? Com deia l'alcalde, tenim uns pressupostos que ara seran i partides més ràpides, més àgils, estem parlant de coses més quotidianes, vale? Jo sempre havia tingut en els primers pressupostos dubtes de que eren obres i inversions molt importants i creia que no entrava dintre del pressupost participatiu, que eren més qüestions de l'Ajuntament i que sempre hem defensat, o jo he defensat sempre el tema dels pressupostos participatius. Crec que són molt bones propostes, felicitar a tota la gent que ha fet possible totes les valoracions i en especial al Joan, que sé que ara li toca uns mesos, un mes en aquest cas. Sí que m'agradaria remarcar una cosa, dintre de les facilitats que doneu, que molt bé si les entitats demanen i aneu i tal, diria que seria molt interessant intentar aproximar-se, a veure com després es pot traduir, al col·lectiu jove. No sé si dintre a nivell presencial es pot anar als 2 instituts que tenim, perquè jo crec que és un col·lectiu que encara hem d'entrar i convèncer-los o explicar-los de lo important que són els pressupostos participatius. I en un municipi amb pressupostos participatius és un millor municipi i així li hem d'explicar a la gent jove, vale? Llavors si podeu agafar aquesta i d'alguna manera intentar-ho fer estaria molt bé.
Sí, agafo el guà. Ja ens hem posat contacte amb els casals joves, amb els casals joves tant que hi ha amb el centre cívic del Port com aquí a Calafell Platja, i amb ells treballarem també el tema dels pressupostos participatius. Sempre dic que els pressupostos participatius i la participació ciutadana és una eina, és un treball pedagògic llarg i farragós. Participar constructivament és molt difícil. És molt difícil. L'ésser humà, per inèrcia, treballem a l'inrevés, o sigui, fem la crítica destructiva, no pas constructiva. Llavors, fer aquest canvi, fer convèncer la gent, quan vam començar amb els pressupostos participatius, això que vas comentar de que eren imports grans, érem dels primers municipis que ens vam arriscar a fer pressupostos participatius. No sabíem amb qui comparar-nos, amb quines poblacions comparar, picar la porta i preguntar com anàvem. Hem après amb l'experiència del dia a dia allò de t'equivoques, rectifiques, t'equivoques i rectifiques, i això ho hem anat fent, i per això és la tercera modificació del reglament dels pressupostos participatius. Cada vegada l'hem volgut fer. Primer era una de 500.000, després vam fer que baixessin a 200.000, ara que sigui un contracte menor. Cada vegada estem donant més flexibilitat, perquè també a poc els pressupostos participatius s'han anat instaurant als municipis. Hi ha municipis que van començar abans de la pandèmia, van parar la pandèmia i no han retornat a agafar els pressupostos participatius. Aquí no els vam deixar. Aquí ens vam agafar el repte de continuar fent-los, encara que fos en pandèmia. Jo crec que aquest repte l'hem superat. N'hi ha molts municipis que ens diuen que com ho hem pogut fer i com ells encara ensopegar un altre cop i començar a fer els pressupostos participatius o la participació ciutadana els està costant força. Però bueno, jo crec que som un municipi mitjà, amb les eines que tenim, com a municipi petit mitjà, doncs tirem cap endavant d'alguna manera més empàtica possible i més participativa, doncs que tothom digui la seva i que tothom doncs proposi. Esperem que aquest tercer modificació del reglament funcioni, i si veiem que funciona i que la participació és bona, posarem tots els mitjans. Hem de picar més portes, hem de picar les portes de joventut, hem de crear el Consell d'Infància, vull dir, hem de fer moltes coses encara, queda molt camí per fer en participació ciutadana, i jo crec que a vegades abarcar molt de cop és morir d'èxit, i a vegades és a poc fidelitzar, i una vegada que tens fidelitzat una cosa, donar un altre pas i ampliar el cercle de persones que puguin involucrar-se. Però agafem el guà. No obstant, em sembla que les dades que tenim de participació, em sembla que sempre majoritàriament participava gent jove, perquè en ser a nivell telemàtic, en ser a nivell digital, doncs és més fàcil pels joves que no per la gent gran. Per tant, el fet de sortir al carrer ha sigut una mica per recuperar el públic adult, no el públic juvenil, que el públic juvenil doncs, per les xarxes es mou més bé, i precisament la participació que tenim, com que queda registrat qui vota i qui participa, teníem dades, ara no sé si les té aquí el Joan, però sí que teníem dades de que era un públic més jove que no pas gran, vull dir, per això una mica doncs inclús el Camí de Mar van tindre un decidit sí, en un moment donat també el van fer en un curs sí, està dins va crear un propi decidit va fer en el seu moment. Molt bé, voleu dir alguna cosa més, Javier? Sí, hola, buenas tardes. Sí, hola, buenas tardes. Solo en representación del Partido Popular, solo queremos invitar a todos los vecinos pues a que participen, y cuantos más seamos, pues se enriquece más estos procesos. Muchas gracias. Intervenir, Emilio. De l'UAR, bona tarda. En primer lloc, per part de Vox, agrair aquest nou tarannà d'obrir a participar i escoltar, que crec que és positiu per tots. No tinc més que donar-vos la gràcia, molt bé com s'està preparant i com s'estan fent. He estat ja diversos i tots han sigut molt positius, i l'únic que diria que m'ha quedat una mica ambigu, lo de si s'obre una bossa, una quantitat de totes aquestes actuacions que has dit que a l'Ajuntament. Jo proposaria que aquesta bossa fos una actuació per benestar social. És una idea, és una proposta solament que m'agradaria.
Perquè ha quedat molt ambigu. Depèn de moltes coses, com està finançat, si es fa amb un crèdit, si es fa amb aportació municipal, es pot destinar unes partides o uns altres. Per exemple, si es fa amb crèdit no es pot fer a benestar social, ha de ser inversió. Per tant, depèn de com es financen, totes les propostes han de ser els diners sobrants, no poden anar a qualsevol cosa, sinó que han d'anar a un finançament determinat. Correcte, gràcies. Ferran, si tenies alguna cosa... És una pregunta. Suposo que amb aquesta assemblea estan invitats totes les entitats A veure, el Consell Ciutadà s'escullen unes quantes que representen a cada un dels consells sectorials, val? O sigui, n'hi ha 2 de cultura, 2 de veïns, ara no recordo el percentatge de repartiment, però està tothom representat, tots els consells estan representats aquí, n'hi ha 2 representants o 1 o 2 de cada un dels consells representats aquí. A més, però, és una assemblea oberta. Avui no tenim públic, però normalment sí que hi ha públic. I a més és una assemblea oberta que pot venir qualsevol persona, qualsevol entitat, a parlar. Vull dir que no hi ha cap limitació en aquest sentit. Però sí que per limitar una mica el temps de durada dels consells i que l'entorn d'intervencions no acabi sent etern, sí que hi ha una representació aquí a les taules d'uns consells determinats, que en teoria cada un de vosaltres representeu una entitat, però també representeu un consell, perquè l'entitat està representada, per exemple, el Timbals i Gralles, el Consell de Cultura, vosaltres, a més de representar la banda, també representeu el Consell de Cultura, aquí, per tant, una mica les propostes que surtin al Consell Municipal de Cultura quan es faci, les haureu de traslladar aquí vosaltres si n'hi ha alguna, que és una mica la idea. Jo volia comentar el que ha dit la Helena, de que això ha sigut una iniciativa perfecta, i jo crec que la disponibilitat de totes les entitats l'han agafat com seva, i jo crec que cada vegada això va a més. Podem estar contents. Jo crec que ha sigut un petit èxit que se pot ampliar i cada vegada més. La prova ja la tenim. Mira, quan hem entrat hem saludat tots amb el Josep i li hem preguntat que com estava la Francisca, no? La Francisca és la barca que s'ha fet amb pressupostos participatius, precisament. Per tant, va ser la més votada o la segona més votada d'aquella edició, i s'ha fet, s'ha executat amb diners de pressupostos participatius, no? I bueno, per tant, aquí tenim la mostra més evident, no?, de que al final has de proposar-ho. Molt bé, doncs ho deixem aquí, aquest punt, donem per aprovat, val? Sí? Pregs i preguntes, teniu alguna intervenció, alguna cosa més a dir? No? He fet un torn ara mateix. Sí, Bartolomé. Se me ocurre una modificación nueva que sería, me vais a decir que no, pero como sabéis todos, nosotros en las organizaciones tenemos un 30% que no están empadronados. Tienen derecho a hacer las propuestas, pero luego no tienen derecho a votarlas. Y yo lo que quería que se pudiera modificar eso, que se pudiera votar también las propuestas, los no empadronados, teniendo vivienda aquí. Pues a partir de 18 años todo el mundo puede votar una propuesta, pero luego no puede votarla. Creo que eso no es muy justo para los que tenemos, como diría yo, menos gente que puedan votar. Precisamente la propuesta nuestra no saldría a cabo porque necesitan una cantidad de votos. Si no hay gente que pueda votarla, pues no saldría adelante. Precisamente donde hay más índice de empadronados es en las urbanizaciones ahora mismo. O sea, porque estamos en Valldemar, por ejemplo, estamos cerca del 90% de empadronados, con lo cual está muy bien. Yo nunca lo había visto así. Y ahora, pues, precisamente sois las urbanizaciones las que tenéis más porcentaje de empadronamiento, ¿eh? Pero sí que es verdad que el tema de no empadronar, lo que estamos haciendo con esto es fomentar, de alguna manera, ya que no nos dejan hacer la tarifa residente, ¿no?, para fomentar que esa gente se empadrone en la zona azul, por ejemplo, pues por lo menos esto que sí que tenga voto solo el que está empadronado, porque si no, al final acabaremos haciendo que voten la gente de Vendrell o de otros sitios propuestas de Calafell que igual no saben la necesidad que hay, ¿no? En cambio, los que están empadronados se supone pues que sí que lo conocen mejor, ¿no?, que los que no están empadronados. Pero aún así, ya te digo, las urbanizaciones son las que tenéis más índice de empadronados, ¿eh? Es lo que me llega a mí de los vecinos muchos. Oye, yo he hecho una propuesta, pero ahora no la puedo votar. No. Búscate a alguien que pueda votarla. También es verdad que le digo, pero bueno, yo lo expongo
Si se puede modificar, pues más adelante, porque las modificaciones que se han hecho siempre han ido para bien, pues a lo mejor también iría para bien, no lo sé. Yo hago la propuesta. Bueno, siempre se ha tomado ese criterio para favorecer que la gente que está empadronada tenga algún derecho más que los que no están empadronados, porque si no, al final, ¿vale? De alguna manera tenemos que fomentar el empadronamiento, porque es uno de los problemas que tenemos en el municipio. Ese 10% tendría que convencer. Sí, que se empadronen, exacto, y después que voten. Que voten las propuestas. Que piensa que mucha gente nos empadrona por motivos de que tiene el médico en Barcelona o que tiene esto, pero realmente está viviendo aquí. Pues lo que tienen que hacer es empadronarse, porque si no al final no tendremos nunca médicos, porque si nos empadronan pues no nos pondrán más médicos, ¿no? Con lo cual, si tienen que ir a urgencias y colapsan las urgencias en vez de ir al médico de cabecera, que ya tuvieran un médico de cabecera aquí, pues ya no tendrían que ir al médico de cabecera en su municipio, que igual les cae lejos y no van, y por eso van a urgencias aquí, ¿no? Pues un poco el tema es ese, ¿no? Que tendrían que empadronarse para tener un médico de cabecera aquí y que pudiéramos tener más especialistas también en el Hospital del Vendrell y cerca en la zona, ¿no? Eso es un poco lo que hay que explicarles, que se tienen que empadronar, porque así ganamos todos. Mira, te pongo de ejemplo una anécdota. El otro día me comentaba una señora que iba a ver cómo estaba el piso de Barcelona. Iba a ver. ¿Vale? Antes era, voy a ver cómo está el apartamento, ¿vale? Pues ahora es, voy a ver cómo está el piso de Barcelona. Está empadronada en Barcelona, tiene piso en Barcelona, pero vive todo el año aquí. ¿Vale? Y por el tema de médicos, porque los especialistas lo llevan toda la vida en Barcelona, pues bueno, el que se beneficia es Barcelona, que cobra un dinero porque ella está empadronada allí. En cambio, los servicios los utiliza aquí todo el año y Calafell no cobra por ella, ¿vale? Esta es el problemática, pero bueno, me hizo gracia eso. Me voy a Barcelona a ver cómo está el piso, ¿vale? Me chocó pues cómo se ha vuelto la tortilla, ha dado la vuelta, ¿vale? Y que hay muchísima gente que vive aquí no empadronada. No es justo, porque los médicos los tienen igual allí en Barcelona, aunque estén empadronados aquí en Calafell, ¿vale? Yo se lo explico a mucha gente, pero no, la gente mayor no lo llegan a entender. Y sus médicos allí de toda la vida, y entonces no quieren cambiar. No tienes que cambiar de médico, tú puedes tener médico allí, pero no lo entienden. Y hay que machacarlo, ¿vale? Yo estoy empadronado aquí, mi mujer está empadronada, mi madre también la ha empadronado aquí ya. A mí ya me convertiste. Ahora. Lo ha hecho bien. Yo voy convirtiendo gente, pero poco a poco. Es una larga faena esta. Sí. Muy bien. Pues ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Fins la propera. Hi ha l'enquesta darrere de si voleu omplir-la, Si podeu omplir l'enquesta que hi ha darrere. Sí, perquè ens serveix. Ens serveix per fer l'estadística de... Exacte, i on tenim que rectificar. No hem de signar ni res, no? No, és totalment anònima. Bueno, anònima, però vaja, que després... Si ho estrieu de la...